L'Ajuntament t'informa. M'he comprat un cotxe nou, un esportiu. Vaig a l'Ajuntament a pagar els impostos i ja podré conduir-lo. Òscar, ara pots pagar l'impost del cotxe des de casa i domiciliar-lo de cara al futur. Només cal trucar al 010 o entrar a bsn.cat/tràmits. Així de ràpid? Quina velocitat? Sort que no treuen punts per fer els tràmits. A més, un cop pagat, rebràs el certificat per correu. Perfecte. Així ja podré circular amb el meu esportiu. Estalvio molt en gasolina. Ajuntament de Barcelona.